benvinguts una setmana més al programa Algo Personal. Vaig a contar-vos una anècdota que justifica l'assistència així del nostre invitat d'avui. Fa uns 25 o 30 anys em va cridar per telèfon un empresari textil d'ací del Coll, possiblement un dels millors que hagi tingut este poble, i em va dir que baixara perquè volia demanar-me un favor. Al baixar em va explicar que necessitava un responsable d'una secció determinada en unes atribucions determinades i, bueno, i un treball determinat, unes funcions. I després d'explicar-me-ho, pues jo li dic: Rafael, i això ja és un bon dato, Rafael, jo crec que tu necessites un enginyer. I em va dir: no, jo t'he cridat a tu perquè necessite que m'ajudes a aconseguir un ingeniós, no un enginyer. Bueno, doncs el nostre invitat d'avui té aquestes qualitats. No és enginyer, però és un bon contramaestre, perquè és ingeniós, intuïtiu, honest, tècnic, ambiciós. Bueno, doncs totes les qualitats que fa falta per portar una secció determinada. Així és que, sense més, es presenta avui el meu invitat, el nostre invitat, que és Julián Campayo Didi. Benvingut. Molt bé, gràcies. Eres molt amable, perquè jo no m'ho esperava que em quedares, i en fi, estic molt satisfet de que em facis una entrevista. Bueno, tu eres una persona que tens un idili especial en el futbol, des de molt xicotet, bueno, que es coneixíem, hem jugat quasi sempre en contra. Sí, sí que és tinc que dir que quasi sempre també, pues, eixia perdent, però bueno, però... Julián Campayo, des de fa molt temps, des de que va començar a jugar en... bueno, talvolta en Espardenyes, però jo últimament l'ha vist en fotografies, que vostès aniran veient en el transcurs del programa, pues, i ha jugat en les seues sabatilles de futbol en els anys 50 i tant, 54, 55, ja jugava ell en les seues sabatilles de futbol. Bueno, i mostrava la seva tècnica en els salesians. El teu idili en el futbol, com comença? Pues la veritat és que no ho sé. Jo vivia en la vila, mon pare era guàrdia civil, jo vivia en la vila, i de ben xicotet, quan anàvem a estudiar, perquè jo vaig estudiar dos cursos de batxiller allí en Villajoyosa, jugàvem el primer curs de batxiller contra el del segon, i em vaig ajuntar en un cèlebre jugador de futbol que va arribar a primera divisió, i un dia em va preguntar per què no havia arribat jo a primera divisió, i és Vicente Cervera, va jugar molts anys en el Corunya. I la veritat és que allí va començar, i jo als 13 anys ja me'n vaig vindre al Coll, perquè mon pare no podia pagar més estudis, jo era el major de 6 germans, i me'n vaig vindre a valor així, i precisament vivien molt prop de Salesians. I em van dir que jugava molt al futbol en Salesians. I la veritat és que vaig anar una vesprà i, bueno, allí em vaig tornar loco. Em vaig tornar loco perquè per primera volta vaig veure un baló de reglament. I això per mi era una joia. I clar, acostumat a pegar-li a les pilotetes de goma i pilotetes xicotetes, la veritat és que vaig començar a pegar-li i bueno, em vaig entusiasmar i allí és on vaig començar. Julián, però tu en el futbol, la veritat, com a jugador d'estil, de classe que ha sigut en l'àmbit local i tal volta comarcal, per què creus tu que no has arribat a ser un jugador de futbol? Perquè més qualitats, per lo menos tècniques, que han tingut altres jugadors que han jugat en l'Alcoyano i diguem, s'han guanyat la vida en el futbol, per què creus tu que tu no has... Són circumstàncies. Circumstàncies perquè ja el dic, jo sóc el major de 6 i la veritat és que en ma casa feia falta que jo treballara per ajudar a que menjaren els 6. Els altres 5 de darrere. Entonces la veritat és que jo feia moltes hores. Jo a 16 anys, sent juvenil, el primer any, quan fèiem turnos, treballant, en dient que de matí que anava a entrenar en el primer equip de l'Alcoyano, i me recordo un dia una anècdota, que estava acordant-me les botes per aixir a entrenar en el primer equip, i David, que en pas descanse, aquell famós massagista de primera divisió, es queda mirant-me i jo sentat allí,
lligant-me les botes i dir, què et passa? Dic, hòstia, David, que estic dormint. És que m'ha agitat a les 4 i mig del matí. O sigui, imagina tu en quines perspectives anava jo a entrenar, estava a fer pols, de veritat. I físicament, fins que vaig anar a la mili, ho vaig passar prou mal en el sentit que no podia entrenar com jo voldria. Avui en dia, les facilitats que sempre arriba a trobar, igual haguera canviat en la meva vida. Quins jugadors, quins amics recordes tu quan gires la vista darrere i t'encontres en els teus records de xicotet en el futbol? Sí, però de la meva edat, des sí. que jugaven a mi, sí, sobretot Busquetas, que jugaven en l'infantil a mi, en Dèrio, en Romanet, o sigui, són una sèrie de jugadors que hicíem junts també com amics i la veritat és que serem amics tota la vida, Mariet, o sigui, érem quatre amics, Busquetas, Mariet, Dèrio i jo. I guardo un record molt bonic d'ells i cada volta que es veiem per ahir s'abracem. Quin equip local tu ja el vas, diguem, el vas soltar? Mira, anecdòticament, jo el primer equip que vaig jugar en sèrio quan vaig vindre al COI als 13 anys va ser el Dosa. El Dosa era un equip en el qual me recordo inclús de la delantera. Era Didi, Bello, Maya, Romà i Cola, que després van jugar junts en els juvenils i en l'amateur, en el COI no amateur i demés. La veritat és que jo no havia anat mai a escola a Salsians i crec que sóc el primer estranger, diguem, en pla simpàtic, que va jugar en el Dosa. I després ja vaig entrar a treballar de carnisser, tenia 14 anys, i un dia en un entreno allí, en la gent major, que havíem fundat l'equip, el CDC, els carnissers, una vesprà allí em van veure jugar, tocar el baló i demés, i dic, el xiquet este el firmem nosaltres. La veritat és que va ser un poc traumàtic perquè em van fer la fitxa i en 14 anys jo era molt menudet, tampoc ha crescut molt. I me'n recordo de l'anècdota que el primer partit marca dos gols i resulta que vaig a jugar al segon partit i em diuen que m'havien prohibit els equips contraris jugar per lo xicotiu que era perquè tenien llàstima de pegar-me patades i per això havia fet els dos gols. Hi va haver un companyero, un jugador dels carnissers, que entonces no hi havia canvis, és que es vestien sí. i tal. Es va llevar la camiseta, es va llevar l'equipatge i va dir, Didi, ix a jugar, i si el maten, que el maten. I vaig tornar a fer dos gols, i ja, d'ahir ja vaig jugar en els carnissers. Imagina si era xicotet, que dos anys després l'Alcoiano va fer un Alcoiano infantil, o sigui, infantil és menys que el juvenil, i no hi havia campionat d'infantils. I va ser un equip que el van fer per fer exhibicions contra altres equipos de barrios, el Santa Rosa i tots aquests, i resulta que jugàvem davant de l'Alcoiano. O sigui, els partits que jugàvem, quan anava a jugar a l'Alcoiano en casa, nosaltres jugàvem davant. Sí, sí. I què ocorreix? Que antes equipos professionals, com l'Alcoiano, per exemple, no feien calentaments com ara, que hi sent quasi una hora antes. No, o sigui, antes es canviava l'equip local, per exemple, el Club Deportiu Alcoiano, i contra el Gandia, per exemple, i ja hi siguen a jugar. Entonces nosaltres estàvem jugant mentre la gent entrava a la grada i la segona part era sí, sí. fabulosa. Allò. Estava ple de gent. Sí. Tu vas començar la teva andadura d'entrenador en el Juan 23, és a dir, que va ser jugador i entrenador? Sí, ja va haver un moment que jo em planté amb 25 anys i bueno, m'havien dit d'anar a jugar, me recordo, a Canals. Per falta de vehicles i de condicions no vaig fitxar jo i tres més alcoians allà en el Canals, que havia ascendit a tercera divisió. Després me recordo que Paco Galvis, que tenia molta amistat en ell, perquè havia sigut entrenador meu i demés, resulta que de Llecla també reclamaven un delanter i volia enviar-me allí, jo no tenia vehicle ni tenia... O sigui, és que per això el dia que la meva situació era prou precària en el sentit de poder desplaçar-me, eren altres temps. I què ocorreix? Que entonces un dia vaig veure un partit de la primera temporada del Juan 23, que jugava el meu germà Fernando, i tots eren xiquets, i jo estava mirant-los en el barranquet i vaig veure que es van expulsar a tots. Va haver un lío, me recordo jo que l'àrbitre es va expulsar, va haver una tangana, i em van demanar ajuda, entonces jo m'havia deixat els carnissers, ja m'havia cansat de jugar, i quan vaig anar a casa, el meu germà diu, tira-mos un cable. Total, que vaig parlar allí i vaig anar a la federació a parlar de Mora i li vaig dir, mira, si em faig càrrec i els alces la sanció a tots els jugadors, em faig càrrec jo de l'equip.
y demora em va dir menos uno, que es el que ha armat el jaleo, els demés era el ser la sanció. I d'ahir vaig arrencar. Aquesta temporada quedava en 4 o 5 partits, no vaig poder jugar perquè jo tenia la fitxa dels carnissers, però ja la temporada seguint sí, ja em vaig fer la fitxa i era feia de jugador-entrenador i vaig estar 7 o 8 temporades fent de jugador-entrenador. Bueno, i estem ja que Didi està compromès en la cantera. Al fi i al cap, tu ja comences dins de les teves qualitats a familiaritzar-te en la cantera, a començar a fer futbolistes. Sí. Que, futbolistes que, gent que ha passat per les teves mans, que després han jugat en l'Alcoyano. És a dir, que s'ha demostrat que tu tens aquestes qualitats de motivar i de canalitzar les qualitats d'altres persones. Com ha començat la teua andadura, que sempre va molt paral·lela a l'Alcoyano? És dir, que... Sí, la veritat és que ja en la penya Juan 23 jo ja posava xavalets de quan complien els 15 anys, que és quan poden començar a jugar en sèniors. I allí Linares, el lateral esquerre, Feder, lateral dret, tots aquests ja els vaig enviar a l'Alcoyano juvenil, perquè tenien unes condicions bàrbares. I què va ocórrer? Que arriba un moment en què Pedro Maya un dia em visita al meu almacén i em diu que van a fer un curs d'entrenadors en Alacant, que si podíem anar els dos allí a treure el carnet. I li vaig dir que em fa molta il·lusió, perquè ja, entonces jo ja portava aquesta inquietud. Què ocorreix? Que em vaig treure el carnet i només treure'm el carnet em fa una visita un directiu de l'Alcoyano i em diu que volien firmar-me perquè me recorda que Rafael Blanes, que ha sigut un entrenador de cantera fabulós, jo l'admirava per la constància que tenia l'home, no tenia carnet. I què va passar? Pues que vaig dir que sí. I em vaig fer càrrec i automàticament, aquest any mateix que vaig arrencar en el juvenil, ja van començar a passar jugadors a tercera divisió, estava l'Alcoyano en tercera divisió. Me recorda que Rafa, el Popi, Jara, el Negro, o sea, van haver varios ja que van pegar el bot al primer equip. Clar, me recorda que la primera temporada Toni Font era el president. I carai, van veure... Seria el 76 o... Sí, per ahir. Me recorda jo que la primera temporada... Home, seria per ahir perquè me recorda que l'Alcoyano va celebrar els 50 anys del... que ara vist que són els 90 ja, imagina, sí. Fa 40 anys d'això. Fa 40 anys, sí. Entonces, què ocorreix? Que van veure que en seguida passaven a jugar al primer equip i van dir, este és l'entrenador ideal. I vaig estar una segona temporada, van continuar en Castillo, en Rivera, en Jorge, bueno, total. Que acaba la segona temporada i faltaven a l'Alcoyano Major i faltaven 6 partits i resulta que van cessar a Juanito Vázquez. I entonces, aquesta segona temporada, el president era Rafael Verdú. I em va dir un dia que si m'atrevia a faltar aquests partits i aquesta setmana tocava jugar en Gandia. Diu que si m'atrevia a anar en el primer equip a Gandia. I dic, home, jo vull ser entrenador de futbol, en una condició que ningú clave la mà en alineacions ni en res. No, no, fes el que tu cregues. I la veritat és que vam empatar en Gandia, després vam guanyar així tots els partits contra el Carlet, me'n recorde, contra l'Alzira, vam guanyar en casa de l'Espanyol de Sant Vicent, i molt bé, o sigui, i d'ahir ja resulta que no, jo ja no volia continuar perquè volia altres perspectives i va vindre el Villena i em va firmar el Villena. Tu quina titulació tens de com a entrenador? Jo tinc el nacional juvenil i el regional, que ara es diuen primer nivell i segon nivell. Ara llamente no haver-me tret el nacional, però ja fa temps que ho llamente, la veritat, però en aquests moments jo vivia bé, era un romàntic del futbol, m'agradava ajudar a la gent jove, em vaig involucrar en l'Alcoyano i en tota aquesta comarca i automàticament vaig decidir que no m'entreia. Tu eres una persona de caràcter. Què t'ha donat i què t'ha llevat el teu caràcter? No, bueno, no ho sé. Sincerament jo no puc analitzar-me jo. Jo he sigut prou bé. Perdona, hauràs notat en algun moment que tu potser t'has tirat a rebre o t'has... Bueno, saps què passa? Que la gent de caràcter és poc diplomàtic. I jo en algun moment en el futbol que ho veia jo tan clar i veia que els altres no ho veien tan clar, que la veritat és que apretava prou. I jo sé que em vaig crear una personalitat de fort caràcter, però sí que t'he de dir una cosa, quasi tots els jugadors que han passat per les meves mans, quasi tots, perquè no hi ha que oblidar que en unes 10 temporades que vaig estar involucrat en entrenant i demés, van passar 28 jugadors de la cantera al primer equip. Entonces, són amics meus, tots són amics meus. Vull dir que algo veurien que sí,
que apretava. O sigui, jo me recordo una anècdota que Rivera li va dir a uno, diu, és l'entrenador que més m'ha motivat en la vida. I per motivar a Rivera ja, ja havia que motivar. Sí, perquè tenia, era molt, molt singular, Rivera. Uah. Ara, un espectacle en la seva esquerra. Eh? Sí, sí, sí. Una volta va trencar una del marcador d'Ardo. Sí, me recorda. Va trencar. Estava jo en el camp. I jo també. I jo també. Sí. Jo no m'ha perdut mai els bons moments teus, perquè jo, jo ha vist traure't en ombro del collau. Jo ho he vist dos voltes, sí. Una crec que va ser en el juvenil i una altra en un partit... Sí, el Collano Córdoba. Córdoba, sí. Que van guanyar 4-1, sí. I el Córdoba sempre així, era un equip que havia puntuat i sempre... I van guanyar 4-1, sí. I la gent tan contenta que al final vaig veure que t'agafaven. Sí, va ser, me recorde, perquè és que és el més bonic que m'ha passat en el món del futbol, sincerament. Van cessar, jo estava en el juvenil, van cessar a Carreras, entrenador murciano, havien perdut contra el Lugo 5-0-1 i la visita, només hi havia un grup de segon divisió B. Van fer una prova, el futbol nacional, i volien fer soles un grup i aquest any el van fer, o sigui, no 4 sinó 1. Després van tindre que tornar als 4 perquè no va donar resultat. Però imagina que n'hi havia equips com el Salamanca, Rayo Vallecano, Tenerife, Córdoba, Granada... Bueno, doncs vaig tindre la sort de que Modesto Moïña cessa a Carreras i em diu que si... L'altre president que em diu que si m'atrevís a anar a Salamanca. I doncs sí, sincerament sí. Sempre que no clave ningú la cullerà, així en valencià. No, no et preocupes, fes el que cregues. Bueno, d'anar quarts per la cola, resulta que vam empatar en Salamanca, que anava tercer. Allí ese dia volien tirar d'estar l'entrenador de Salamanca, perquè van muntar el lío allí. Després van vindre sí i li van guanyar el Córdoba 4-1, i entonces la gent, no sé... Ho va agrair, t'ho va agrair. Agrair d'una forma en la qual, com si haguera guanyat la Copa d'Europa, la gent entusiasmada, Deportivo, i quan me n'anava pac al túnel van saltar la gent i em van traure ombros i, en fi, aquesta fotografia la tindré tota la vida. Sí, i jo aconseguiré que la tingues en més gran, si pot ser, perquè és una foto bonica, a més. Sí. Una bonica, una foto que expressa el sentiment de teu en aquest moment dalt dels ombros de... i l'afició que està molt agraïda. M'imagino que seria un moment que serà, clar, inolvidable per tu. Sí, bueno, és que és una anècdota que jo no recordo, saps que jo porto tota la vida així, vinculat en esta zona i de l'Alcoiano de tota la vida, i entonces no recordo a ningú que sense guanyar res, perquè en el juvenil sí, en el juvenil resulta que vaig ser campió i vam ascendir a primera divisió per primera volta en la història, i la primera divisió de juvenil ja era tal, i entonces els jugadors sí que em van traure els jugadors a ombros. Però saltar la gent al camp en un partit normal de segon divisió B no ho havia vist mai. Julián, quina és la teua acadèmia de futbol? És singular, és pròpia, jo no copio. Però digue'm que tu tindràs alguna referència de bé d'entrenadors a nivell nacional o internacional, bé d'amistats, bé de... perquè això ja s'ha convertit en la teua forma de ser en una filosofia. I entonces això vol dir que tu... conscient o inconscientment, crec jo, igual m'enganya, d'alguna forma absorbixes algo d'algun puesto, perquè no vendrà per senyalar-te Déu, no? Dirà, no? Ja. A veure, jo he estat amb molts entrenadors en l'Alcoiano, perquè com a l'estar tants anys en el juvenil ja han desfilat molts entrenadors per l'Alcoiano, però sincerament va haver uno que em va marcar aquí. Que és el primer entrenador que vaig trobar, me recorde que este senyor Campos havia jugat en l'Atlètic de Madrid. Era un senyor madrileño, que en seguida jo em vaig treure el carnet d'entrenador juvenil i encara no havia començat jo en juvenil perquè l'Alcoiano comença antes i em va dir que tu a mi lado. I vaig començar a veure-lo, el tio sabia més de futbol que ningú des que jo ha vist en la vida. Em va ensenyar tres o quatre coses molt importants. Jo me recordo un dia, era en pretemporà, pegava el sol, i clar, s'assenten tots jugadors en el césped. I l'entrenador, per lògica, es posa d'esquenes al sol, perquè ell no li pegui el sol per poder explicar. Però el que no cau és que els jugadors estan cara al sol, tanquen els ulls i no l'escolten. I em va dir, toma nota d'esto, tu, aunque te pegui el sol a la cara, tu ves hablando, porque los jugadores les pega el sol d'espaldes i t'estan escuchando. Això va ser una. I després va haver un altre que deia, el baló no hay que regalarlo nunca, porque si lo regales tienes que ir después a luchar a recuperarlo otra vez. I van haver d'altres frases, i després els corners no estaria mai directes, estaria a la curta.
se la combinaven dos, en fi, fent les seues històries, i tot això va començar a mi a rondar-me pel cap, i després ja tot el demés m'ho ha ensenyat jo. Jo me recorde que jo normalment he jugat sempre un 4-3-3 de l'època, i per mi és... ara no em val. Jo sempre ara sóc un enamorat del 4-4-2, perquè resulta que els dos puntes, si són hàbils i demés, no, els marques no poden agarrar-los, perquè es desplacen per aquí i per allà. En canvi, si jugues en tres, juguen els dos oberts. Els laterals es marquen, i entonces automàticament a mi no funciona això. Bueno, jo sol he anat madurant, i la veritat és que m'ho passa bomba, o sea, provant els sistemes i els jugadors i demés. I quan es tracta del contacte directe a una persona, en què ja no estàs parlant en un jugador, estàs parlant en una persona, i tens que motivar-la, tens que tratar-la, tens que anar amb cuidado. Jo m'imagino que tu en algun moment potser has lamentat dir-li una frase a una persona, i després, és dir, hi ha que tindre un cuidado i una delicadea. Com trates tu el tema del tract personal en els jugadors? Mira, jo tinc un punt de vista, i és que jo en el futbol, en general, sempre li miro la part bona al jugador de futbol. O sigui, jo he estat en un camp de futbol i l'aficionat normal es lamenta, és que no va bé de cap, és que eixes lento, és que no li peguen la dreta o no li peguen l'esquerra, o sigui, i sempre valoren la part negativa del jugador de futbol. Jo, sincerament, a mi el que m'entusiasma és la part positiva del jugador de futbol. Tots els jugadors de futbol tenen algo que és bo. I entonces, què ocorreix? Si jo, per exemple, veig que un delanter és molt bo, es desplaça bé, és ràpid i té unes qualitats, però quan arriba cara a la porteria se li fa de nit i no fa gol, si és bon jugador de futbol, el retrasa 10 o 15 metres i el fa jugar en una altra zona. O sigui, que jo vaig combinant aixina segons les condicions que tenen. Perquè no li se faça de nit. Claro, per què? Perquè aquest jugador de futbol pot fer una labor tremenda darrere. Jo me recordo el cas de Clemente, un jugador que era elegantíssim. No, sí, no, Clemente, el nostre, el de l'Alcoyano, juvenil, sí, que va passar a l'Alcoyano. Sí. Era zurdo, una elegància tremenda. Sí, Carlos. Entonces resulta que arribava davant de la porteria i se li feia de nit. Però en les condicions que tenia Carlos, vaig tirar de lateral esquerre i va ser un lateral esquerre tremendo. Sí, sí. I cara a parlar en els jugadors de futbol, però jo utilitzo la força de la raó, no la raó de la força. Per molt temperament que tinga jo, sé que al jugador de futbol el que li tens que fer és dir-li això no està bé, però això està molt bé. Entonces vas jugant en la mà esquerra i en la mà dreta. El que no pots fer és utilitzar la mà esquerra. Jo veig a voltes, perquè jo veig molt de futbol i demés, i veig les reaccions des de més, entrenadors d'algun equip, a nivell d'estos i els altres, i quan n'hi ha un fallo, li peguen una bronca al jugador de futbol, acabat el fallo, i així no. Jo m'espero un rato, i quan ja passa el rato, i dic, mira, això d'antes, si ho feres així, aixana, o sigui, no li pegui la bronca, li rectifica. Julián, com es pot guanyar en el teu caràcter, i ja sabem que algunes voltes eres reflexiu, però algunes voltes eres més temperamental, com es guanya un partit des del banquillo? Bueno, jo és que hi ha una cosa clara. Jo en futbol sempre confio en la gent que tinc. No em fico mai en el contrari. O sigui, és una cosa que l'ha portat sempre damunt. O sigui, jo si entrenar en primera divisió, jo no es passaria vídeos de a veure com juga l'equip contrari, perquè jo no vull adaptar el meu equip a conforme juga el contrari. Sinó tot, o sigui, el meu mètode és treu-li el màxim profit possible als jugadors que tinc en les zones que cada un rendeix més. I això és la meva forma d'enfocar el futbol. Vull dir-te jo que quan dia aquell, jo entreno per guanyar, no entreno per jugar. Sí, sí, però tu en un moment determinat l'equip contrari està activant, està jugant d'una forma, tu tens els teus jugadors que estan jugant d'una altra, i en un moment determinat a voltes un detall fa que canvia un resultat, sí. Un detall. I tens que estar molt atento, sí. Tens que estar... t'ha passat alguna volta modificar qualque cosa? Mils de voltes. Mils de voltes. Mils de voltes, perquè cada partit és una història. Entonces, clar, depèn també del resultat. Si vas guanyant... Mira, jo sempre... com he entrenat juvenils i el que he procurat és fer jugadors de futbol, no guanyar el campionat, sinó fer jugadors de futbol per l'Alcoyano. Entonces, què ocorreix? Que estic guanyant un partit de futbol i estic pensant si este o este a la setmana que ve està lesionat o no tal,
en els que tinc en el banquillo de buscar posicions perquè tinc el resultat a favor i és un avantatge. Entonces, jo em porto la meva història i és una cosa que no la puc explicar, no és una cosa metodològica, no, jo improviso molt. Arriba i dic el delanter aquell, i si demà no em ve, està fenomenal. Saps què passa? Que a lo millor també, si canvies el delanter i ha fet tres gols, es molesta perquè vol ser pichichi i lleves els últims 20 minuts per treure'n un altre, però li tens que fer comprendre que si demà ell no està, l'equip necessita guanyar i tenim que tindre actiu al que està en el banquillo. En fi, totes aquestes històries són emocionants, a mi m'encanta, jo sóc entrenador nato. Julián, com es fa un vestuari? Com es fa un vestuari? Pues a veuràs, el vestuari, el que tens que fer, el que munta el vestuari és l'entrenador de futbol. Els jugadors de futbol són més listos que la fam, que diuen així en el coi. Tots, des de xicotets fins a grans. I segons el personatge que vaig a entrenar-los, segons l'entrenador, segons el caràcter, segons l'enfoque, el respeten més o el respeten menys. I a partir d'ahir, a mesura que tu vas dient-los i demés, i van captant, no, perquè tu has d'explicar-los les coses perquè les comprenguin. Això és com els estudiants. Tu no pots agarrar i estar escoltant un mestre, no saber el que està parlant i després fer un examen, sinó tot el contrari. El primer que hem de fer és entendre, ho has de fer fàcil. I a mesura que van agarrant confiança en tu, ells mateixa van evolucionant i van quedant i fan pinya. I és el més bonic del futbol, que facin pinya a l'equip. Julián, què ha canviat en 50 anys la cantera de fa 50 anys a la cantera d'ara? La cantera de fa 50 anys era gent com tu i com jo, que jugàvem en el carrer i tècnicament, sincerament, no jugava al ritme d'ara. Avui en dia el futbol és més físic que tècnic. De fet, quan hi ha algun fenomen ara que tècnicament és molt bo, es cotitza a preu d'or. Vol dir que jo me recordo que Maradona, en els últims anys de jugar en la selecció, que ja sospechaven alguna cosa, en la seva panxeta era titularíssim. I allí n'hi havia atletes en el banquillo que físicament li pegaven mil patades ja perquè estaven molt per damunt físicament que ell, però jugava a Maradona. Entonces passa el mateix. Avui en el futbol és molt físic. La gent entrena, jo veig entrenar i estan obsessionats en els conos, aquests que posen, i fent canvis de ritme, multisalto, i flexibilitat, i això i l'altre, per millorar-los físicament. I no donen compte que el primer que hi ha que agarrar en un equip de futbol és situar a la gent, cada un en el puesto adequat, i una volta ja estàs muntat, sí, anar complementant-los en preparació física. Però el que has de fer és treure-li el màxim partit possible al jugador de futbol. Tu has fet unes referències que hem jugat en el carrer i Maradona, precisament, és un jugador que es va criar en el carrer. Sí. Bueno, vol dir que quan configures un equip, tindràs que, a lo millor, estic fent donant la meva opinió, de configurar-lo de gent que siga d'unes característiques distintes, unes físiques i altres molt habilidoses, molt tècniques. És a dir, com es compensa una plantilla en un moment determinat? Sí, bueno, això és com les paelles. Tu vas a fer una paella i tota de gambes no està bona. O sigui que hi ha que anar mesclant. Entonces, claro, el bon entrenador és el que o li donen la plantilla de 22 jugadors o 20 i li trau el màxim partit. Perquè, clar, mira, l'entrenador de futbol, l'únic entrenador de futbol que fa els equipos adequats a la seva forma de veure el futbol és el seleccionador nacional. Jo vull un porter d'aquestes característiques i és el del Barcelona o del que siga. Lateral dret d'aquestes característiques, fulano o tal. Tots els tries jugadors de futbol a la seva forma de veure el futbol. Però el bon entrenador de futbol és que arriba a una plantilla d'un club i veu què és el que hi ha, el primer que té que fer. Mira, jo tinc una forma de veure el futbol en el qual en seguida sé qui són els titulars i qui són els suplents. O sigui, tu i jo es posem en la grada en un equip en el qual va començar una temporada i n'hi ha 22 jugadors de futbol. I tu, teòricament, després d'uns diversos entrenaments, creus que aquest equip, aquests 11 són els titulars. I que els altres 11 són no tan titulars. I fas el mateix sistema i vas a fer un partit amistós entre ells. Es posem en la grada a mirar el partit. Un àrbit allí, un bon entrenament i a jugar-se dit. Si a la mitja hora, està igualat el partit i tu no saps de l'equip que no és el titular, és dos o tres, que són més bons, que els dos o tres que estan fluixejant així, per això està equilibrat el partit, i fas el canvi. I quan tu fas el canvi, l'equip titular fa aixina i l'altre fa xop, ja està clar. No tens ni idea de futbol. Sí? Claro, si no fas això, claro. Si no fas això, no tens ni idea de futbol. Claro.
Perquè jo me'n recordo que hi ha hagut jugador, que jo tinc amistat amb molts jugadors, que venien del Collao, d'on vienes d'entrenar? Hemos hecho el partidillo del jueves. I li hemos ganado a los teóricos titulars 0-2. Jo, a mi, te lo dic la veritat, jo porto un equipo de futbol professional i en el partit del dijous, l'equipo que crec que es reserva, en guanya 0-2 i jo no dormi aquesta nit. No, jo no puc dormir. Algo falla. Julián, estic fallant jo. La cantera actual de l'Alcoyano. Bueno, cantera n'hi ha sempre, si vols que et digui la veritat. El que passa és que com es dirigeix una cantera. Jo l'altre dia vaig tenir una conversa d'un rato amb Juan Serrano. Juan Serrano, l'home, que està fent una labor tremenda en l'Alcoyano, ja que és el president de l'Alcoyano, si algú el critica. Jo l'alabe. Tu has sigut president? Sí, sí, no, i sé la situació quina és. Bueno, jo parlo amb Juan Serrano i li parlo de la cantera, perquè el critiquen, o el criticaven antes d'esta temporada, de que la cantera estava abandonada i demés. I, clar, em diu unes frases, estàvem venint al Collao, venint un entrenament, diu, diries que resulta que venen els equipos i mos furten els xiquets xicotets, i culpa vostra. Perquè resulta que la Fundació, tots són equipitos que estan jugant provincials, regionals i demés. I els ojeadors avui dia que volen viure dels xavals antes de que els mangui uno, resulta que volen descobrir-los ells i fer-se nens, de ben jovenets. Què ocorreix? Que l'estat jugant fora de casa sempre n'hi ha un o dos que destaquen. I allà que estan llevant, el Villarreal, el València, qui siga, i te'ls agarren i no arriben mai a l'Alcoyano. Nosaltres antes no fèiem això, nosaltres jugàvem en els camps, que n'hi ha tres camps d'herba allà dalt. I què ocorreix? Que en el campionat local no venen els ojeadors a voreu. I jo tenia la facultat d'anar de matí i els cadetes més destacats ja d'últim any triava. Me'n preparava 5 o 6 i quan acabaven els 5 o 6 ja, aquest any de juvenils, de l'edat màxima, ja tenia el relleu darrere. I jo sempre triava els millorets. I no tocava els equipos per res, disfrutaven tots, el Sant Roc, l'altre, la Salle, el Bilbaíno, disfrutaven dels seus xiquets i jo disfrutava d'agarrar-li el millor. I l'Alcoyano disfrutava després que arribaven a ser jugadors de futbol. Tots així no arriben mai, perquè resulta que estan anant-se fora, estan agarrant els altres equipos. Llavors, per mi és un error, això. Julián, el temps ha passat. Com has estat? Molt còmode, molt tranquil, i m'ho ha passat fenomenal, perquè considero que tu eres un bon amic meu, i la veritat és que, bé, fenomenal. Quan penses jubilar-te? Pues el dia que muida. Ahí, ese es mi niño. Sí. Sí, sí, no? Sincerament, sincerament, mira... Què és per tu el futbol, el futbol? Bueno, el futbol, jo he estat diversos anys, la veritat és que apartat. Però jo vaig tenir un problema físic l'any passat i quan em vaig recuperar la meva dona em va dir, Didi, per què no vas a un equipo qualsevol per així d'estos locals i t'entretens un poquet? I t'ensenyes el que poquet o el molt que sàpies i t'ho passes uns ratets bons. I li vaig fer cas i la veritat és que en l'apoyo de la dona estic passant meu com feia temps que no m'ho passava. Jo ara estic entrenant al Cocentaina i em fer filial a l'Alcoi juvenil i ahir estic en els dos remant per a veure si fem alguna cosa bo. Bueno, Julián Campayo, Didi, ha sigut un plaer comptar amb vostè així en este programa, algo personal. Espero que tinguem més ocasions antes de que es jubile o antes de que sí. Antes de que s'ho deixi, però sí, presumís jo que el conec, que tu el teu destí és el futbol, la teva vida és el futbol, sí. i que així no serà, que tindrà que treure't els peus per davant d'algun camp de futbol. I jo crec que l'homenatge millor que et podíem fer era dir algun dia és en un camp de futbol. Mal dia serà ixe. Sí, bueno, però el dia que siga molt a lluny, el teu homenatge serà... Mal dia serà ixe, perquè quan el fan un homenatge ja en un camp de futbol és perquè estàs ja... Però te'l mereixes i tu mereixes viure-lo. Te'l mereixes viure-lo. Bueno, doncs fins ací, agraït-te la teva participació, espero que hi hagi més ocasions i que tinguis moltíssima sort i moltíssima salut. Gràcies. Bueno, i fins ací, ja hem vist la entrevista col·loquial que hem mantingut en un bon contramaestre del futbol, en un gran amic, en una persona, en unes qualitats
i d'intuïció i de talent especial pel futbol i de dedicació, sobretot, que és Julián Campayo de Díaz. Espero que us hagi agradat el programa i us espero en el pròxim programa d'Algo Personal.